Ontinyent 1, Maones 0, Atlètic Balears 1, Terol 1, Hospitalet 1, Gandia 1, Orihuela 2, Mallorca B 1, Denia 2, Amboià 0, Alcoyano 2, Lleida 0, Castelló 2, Badalona 1, Sant Andreu 1, Benidorm 1 i Sabadell 1, Alzira 0. Bona jornada per al futbol valencià de segona divisió B. Dels 9 representants valencians, només l'Alzira ha perdut el seu partit a Sabadell i es manté en la zona més baixa de la taula. 6 dels nostres sí han sabut guanyar. L'Orihuela s'imposa per 2-1 al Mallorca B i l'Alcoyano ha derrotat sense massa complicació el Lleida. També el Castelló ha donat una nova alegria a la seva afició, mentre que un dels resultats més importants ha sigut l'empat que el Benidorm ha sumat al camp del líder de la categoria, el Sant Andreu. I anem a veure ja imatges de partits d'esta categoria. Comencem parlant de l'Orihuela, jugador d'este equip, Molina, que havia eixit al terreny de xoc feia tan sols uns minuts, en concret en el minut 76 de partit, ha donat el triomf al seu equip en el temps afegit. La seva diana ha sigut providencial, l'equip local marcava, guanyava els 3 punts i li pegava la volta així al marcador. L'Orihuela es manté invicte després de derrotar a casa el Mallorca B. La primera ocasió clara del partit l'ha tingut a Cases, però el seu llançament se'n va fora per molt poc. L'Orihuela tampoc ha sabut aprofitar un embolic dins l'àrea balear per a fer el primer. A les acaballes de la primera part, Cases ha tingut el gol a les seues botes, després d'una bona passada de Leo. En la segona part, el Mallorca B ha eixit més incisiu i ha tingut 2 ocasions claríssimes. La primera de Didac, que ho fa tot bé, però la defensa local treu el baló davant els pals. La segona, també iniciada per Didac, que Aleix no és capaç d'introduir en la xarxa de Ricardo. I tant arribava l'equip balear que, al final, Bardolet ha fet el 0-1. L'Orihuela ha empatat poc després, gràcies a una cabotejada de Samu. Després, Álvaro ha estaviat un baló en el travesser, tot com a aperitiu per al gol de Molina, que ha donat el triomf als seus en el temps afegit. Muy contentos, un rival muy difícil, de hecho venía invicto. Solo quedaban en este momento de competición 3 y la verdad es que nos lo ha puesto muy complicado. Complicades les coses per a l'Orihuela i tampoc no massa fàcils per al Gandia i per a l'Alacant. El Gandia empata concretament davant l'Hospitalet i l'Alacant ha tret els 3 punts davant la Gramenet, partit que veurem de seguida. El Gandia ha empatat a 1 a l'Hospitalet i continua instal·lat en meitat de la taula classificatòria. Imatges de la primera part, córner que trau Álvaro, rebutja la defensa, intenta controlar Carrillo i el posterior rebot l'aprofita Sergio Floro per a xutar fluix a les mans de Cravioto. I paren atenció perquè en el minut 35 ha arribat el 0-1. Baló llarg per a Sergio Floro, que amb esta magnífica vaselina bat la porteria catalana. El Gandia ha pogut marcar de nou, però esta volea de Carrillo se n'ha anat fora. El descans ha arribat amb avantatge del conjunt de la Safor. En la segona part, Teua Meua, que aprofita Cristian Gómez per a marcar. Era el minut 2 de la represa. Reguero ha evitat el segon de l'Hospitalet a tir de Jordi Martínez. I el Gandia també ha tingut la seua, ha pogut marcar en esta centrada de Verdú que remata Jonathan des de la frontal. Al final, repartiment de punts a la feixa llarga, l'Hospitalet 1, Gandia 1. L'Alacant ha donat un pas endavant per allunyar-se de les posicions de descens en derrotar a domicili la Gramenet. Els locals encara no saben el que és guanyar al seu estadi i han perdonat en la primera part en esta acció de Raúl i Òscar Sierra. Els de Borges han avançat al marcador després d'un penal de Sierra sobre Sánchez. Havia pentinat primer Rubén. Encarregat de transformar Òscar Martín. En el 44. En la segona meitat, este centre xuta el Colea ha acabat en un remat d'Òscar Martín. Els alacantinistes buscaven la sentència que no ha arribat fins als últims 10 minuts. En el 85, en esta jugada de Rubén Fonte, que acaba superant Barragán en la seva eixida. Els locals, això sí, han retallat diferències després que el col·legiat Sergio Usón assenyalara penal sobre Vila. Axel fa l'1-2 definitiu en el 87. L'Alacant ha aconseguit la primera victòria fora de casa de la temporada. Difícil compromís tenia el Benidorm en la seva visita al camp de Sant Andreu, que és el líder de la categoria, però així i tot ha aconseguit empatar un partit importantíssim. A més, jugava un home menys, l'expulsió d'allà, l'ha vist el gol de David Domínguez, que és l'autor del primer tant de l'encontre, a favor del Sant Andreu. És el màxim golejador del grup, el jugador de Sant Andreu. En el minut 62 és expulsat Ayala del Benidorm. Es queda amb un home menys el conjunt benidormí.
I així i tot, en el minut 84, veurem que Luis Domènech aconsegueix el gol de l'empat, un empat molt treballat i molt complicat en el camp del líder. Con una sensación de satisfacción plena, teniendo en cuenta el proyecto tan modesto que manejamos, teniendo en cuenta la entidad del rival y teniendo en cuenta las circunstancias del partido, pues tenemos que estar muy satisfechos. Somos conscientes de nuestras limitaciones y tenemos muy claro lo que somos, tenemos muy claro cuáles son nuestras virtudes, cuáles son nuestros defectos e intentamos explotarlos. Si queremos conseguir el objetivo de la permanencia, nos tenemos que ir a eso. Nos tenemos que ir a ser un equipo muy sólido, ser un equipo muy consistente, ser un equipo que esté siempre muy bien organizado sobre el terreno de juego. Com en el sumari, la jornada ha sigut molt bona per als conjunts valencians. A excepció de l'Alzira, tots han guanyat o empatat. Dos victòries més, anem a veure a continuació. La de l'Ontinyent davant el Sporting Maonès 1-0 i el Dénia, que s'han posat a la Sant Boiana, o al Sant Boià, com vulguin, per 2-0. L'Ontinyent ha assumit la tercera victòria de la temporada. Ha sigut el Clariano davant l'Sporting Maonès i per la mínima. Els d'Antonio Aparicio no volien deixar escapar els punts de casa i, tot i que han tingut ocasions per avançar-se en el marcador, el gol ha arribat a la vora del descans en una jugada en què Martí ha marcat en pròpia porta. Amb el resultat a favor, l'Ontinyent ha lluitat per controlar el partit i evitar que se li escapara la victòria. Jo crec que hem fet un bon partit, ho hem controlat de tot moment. Jo no sé si ha arribat alguna vegada l'Sporting en jugada, crec que poquet, i el baló parat, quan te tiren la olla o al final que te tiren allí quan vas 1-0, és lo normal, no? Però jo crec que el partit l'hem controlat bé. Sota el meu punt de vista, la veritat és que és un resultat un tant injust, perquè ha estat un partit, podríem dir que bastant igualat en quant a joc, encara que les ocasions més clares han estat de part nostra. Al remat, triomf per a l'Ontinyent, que es col·loca així sext en la taula classificatòria. Partit còmode per al Dénia davant el Sant Boià. Als 8 minuts l'equip valencià ja guanyava en marcar Gervasio de lliure directe este llançament que no arriba a tocar Juan Carlos, que estava preparat per si de cas feia falta el seu concurs. El Dénia ha pogut marcar més d'eixos 2 gols en què ha acabat el partit. Ocasió de Rafa Belda, s'avança l'eixida de Rafa Leva i al minut 17 el definitiu 2-0. Ara sí, Rafa Belda rebe esta passada i a porta pràcticament buida fa el definitiu segon gol del partit. Encara quedava molt d'encontre per davant quan s'ha aconseguit este segon gol. En la represa, les millors oportunitats. Fins al minut 53 no ha arribat, per dir alguna cosa, amb claredat el Sant Boià als dominis del Dénia. Les millors ocasions del Dénia novament, remat de Juan Carlos al travesser. Semblava el 3-0, com també esta ocasió en què Pinto rep de Rafa Belda i no està llest per a rematar. I Koeman, a les acaballes, ha tingut també el gol en les seues botes, però ha donat massa concessions al porter visitant. Era el partit clau avui per al Dénia. De no haber sumado hoy 3 puntos hubiese sido muy peligroso. Por eso este fue el primer partido clave de la temporada. I ne vindran més, segur que ne vindran més de partits claus en la temporada per a tots els equips. Això crec que van prendre 7 jornades només encara se porten disputades. Estava jugant-se en Alcoi el partit de la Colla Lleida, ja guanyava la Collano per 1-0 i en les acaballes del primer temps este penal que Gato, com a llançadors, era protagonista. Ha tingut que llançar-lo 2 voltes, l'àrbitre ha fet repetir, i les 2 voltes Gato ha sigut el que ha marcat i ha aconseguit el 0 definitiu, i els alcoians apunten 3 punts també molt interessants de cara a la classificació. Està ja entre els 4 primers. L'Alcoiano suma la seva segona victòria consecutiva davant un Lleida que ha jugat la meitat del partit amb 10. El primer gol dels locals ha arribat en el minut 21, quan Fabiani ha tret una bona cabotejada que ha col·locat el baló a la xarxa. El Lleida ha pogut empatar en un lliure indirecte dins l'àrea de Maestro, però la defensa alcoiana ha estat encertada. La jugada clau del partit ha arribat en el minut 41, quan Olcina provoca un penal i l'expulsió del jugador del Lleida, Jaume. Gato ha hagut de repetir 2 vegades el llançament i en les 2 el resultat ha sigut el mateix, gol de l'Alcoiano, 2-0 i cap als vestidors. En la segona part, l'Alcoiano no ha estat encertat per ampliar el marcador. En canvi, el Lleida sí que ha disposat d'ocasions per a retallar distàncies. Este baló que Àlex estavella contra la creueta ha sigut la més clara. En el minut 75, l'Alcoiano també s'ha quedat en 10 per l'expulsió de Pina. Amb tot, el marcador ja no ha tornat a manejar-se i els punts s'han quedat al coll.
Ens feia falta, jo crec que l'equip ha fet un bon partit i el que ens feia falta precisament era enllaçar 2 victòries consecutives i sobretot a casa. L'Alzira encara no sap el que és aconseguir una victòria. Aquesta és una ocasió del conjunt alzireny a Sabadell, però no ha pogut marcar cap gol i per ahir uno que ha fet el Sabadell, Marc Fernández, al minut 36, ha fet el gol de la victòria. Precisament també això va contra un Alzira amb un home menys, l'expulsió del central Roberto Amarilla, al minut 56, ha estat l'Alzira amb un home menys, això ha donat també ales al conjunt de Sabadell. El gol repetit, i un Sabadell que ja està en lloc de privilatge i un Alzira que no sap què és la victòria. La falta d'Amarilla i l'expulsió del central de l'Alzira, central comità de l'Alzira, que se'n va cap al vestidor després de veure la tarjeta roja. Me parece un partido muy igualado que al final se ha decidido por la acción del gol, del 1-0 y desde luego por la expulsión de Roberto Amarilla, que son acciones que han condicionado el partido, lógicamente. Pero aún así yo creo que el equipo ha dado la cara y ha tenido sus posibilidades de gol y sus posibilidades para empatar el partido y no se ha venido atrás nunca. El Castelló va escalant posicions en la classificació després de guanyar també els 3 punts en el seu encontre davant el Badalona. Partit important, partit interessant i de patiment. 2-1, resultat definitiu. Tot i que la primera jugada de perill a Castalla ha arribat per part del Badalona, el clar dominador del primer temps ha sigut el Castelló. Els de Jordi Vinyals han avançat al minut 12 amb un llançament d'Héctor Simón des de la frontal de l'àrea. Només 5 minuts després, Luis Miloro ha aprofitat una bona passada de Lolo per a fer el 2-0 que feia respirar més tranquil a Vinyals. Teníem que guanyar, això està clar. Però crec que la primera part, sobretot la primera mitja hora, 35 minuts, han sigut molt del que volem. L'equip s'ha deixat bastant. Estic content sobretot la primera part perquè crec que no han tingut cap opció de gol. A més, els locals encara han pogut sentenciar, però David Valle i la seva defensa ho han evitat. Però als 2 minuts de la represa, Sellares ha retallat distàncies per al Badalona, aprofitant un rebuig de la defensa albinegra. El segon temps ha sigut per als visitants, que a punt han estat d'empatar. Hem fet el 2-1 molt d'hora, i llavors sí que al Castelló li ha entrat una mica a la por. Però el remat 2-1 per al Castelló, que suma 10 punts.